como tú y yo. El mundo va. Som a final dels anys 50. El tímid aperturisme social que viu a Espanya gràcies al turisme es tradueix en permissions suaus, però sempre de cara a l'estranger. Convé que els visitants que comencen a arribar a Espanya s'enduguin una bona imatge de les seves vacances i per això a les illes, de vegades, molt esporàdicament, es fan els ulls grossos en segons quines situacions. Això es trasllada al món de la música o del teatre, però així com els actors als escenaris sí que interpreten sovint obres en català, per contra, a la música encara no està normalitzat cantar en la nostra llengua si no és per interpretar temes folclòrics. Però no serà per gaire temps. És època de canvis, i igual que ho feren el swing, el boogie-boogie o el jazz, aquests canvis arribaran de fora de l'illa. Molts aires, la primavera, una Catalina de plaça, van ran de l'amor. Tot ja és mort sense tu. Que volen aquesta gent que truquen de matinada? Pescador ja no hi ha peix. Somni de desembre. I anem dins un riu, això és lo que som. Fas un atles visionari. A final dels anys 50 es produeixen diversos fets que marquen un abans i un després en el fet de cantar en català. El primer ocorre el 1958, quan les germanes Serrano i posteriorment Josep Guardiola graven a Barcelona els primers discos de música moderna cantada en català. Són versions de temes internacionals, sobretot italians, que s'han popularitzat al Festival de San Remo. Les germanes Serrano i el Josep Guardiola cantaven en català, però bàsicament feien recitals en castellà. Era una cosa una mica especial perquè tenien dificultats per cantar en català també. Aleshores, varen fer principalment versions de temes italians en català. Del Festival de San Remo feien en castellà i després en feien en català. I va ser un èxit de ventes, un èxit comercial, un èxit, i van començar després a sortir més cantant en català. Fins que va arribar un moment que de la censura del règim se'n van donar compte que la cosa anava increixent i van dir, bueno, aquí què passa? I van dir, bueno, a partir d'aquest moment no se pot gravar cançons estrangeres en versió català. No se van fer versions en català. Bueno, molt bé, doncs farem cançons catalanes. És a dir, es comença a cantar en català música de consum. Però, per contra, el swing i el jazz, arribats fa pocs anys, experimenten una baixada de demanda. Ara el que preval és el mambo i el cha-cha-cha, que releguen les músiques de ball nord-americanes a un segon terme. I, és clar, com que els nous ritmes venen de Sud-amèrica, les lletres són en castellà i ja no cal adaptar-les perquè les entengui el públic local. Les cançons dels anys 50 a Espanya que triomfaven eren Tengo una vaca lechera, L'ovejita o El pedre en l'aigua. I fixeu-vos que les tres són coses de menjar. Per què? Perquè hi havia fam. I tot això comptant que, entretant, a la resta del món triomfava el rock and roll i Elvis Presley començava a ser el rei. Però l'anglès no era un idioma gaire ben vist pel règim, que aturava al màxim l'entrada de músiques anglosaxones. I a més, Espanya era diferent, i Mallorca encara més. No volien que la cultura aliena mos invadís i sobretot no volien que se cantàs segons quin tipus de cançó, perquè les temàtiques podien invadir les consciències i això no interessava en el règim. Però és temps de contrastos. Just un any després, el 1959,
L'historiador Josep Benet insta l'escriptor català Lluís Serrahima a publicar l'article «Ens calen cançons d'ara», a la revista Germinàlit, un escrit considerat el manifest fundacional de la nova cançó. Quan va sortir aquest article de Lluís Serrahima, va ser el començament d'una sèrie de gent que cantava íntegrament en català, feia recitals íntegrament en català. És la primera nota de premsa, podríem dir, de la cançó catalana. Ara, crec que també era un moment propici, hi havia una necessitat. Hem de pensar que aquells anys, a final dels 50, ja hi ha Jean Brassens, ja hi ha Jean Brel, ja hi ha Jean Ferrat, Bàrbara, etc. Molt de cantants francesos que surten en el carrer, que connecten amb la població. I, en certa manera, s'emmiralla amb allò per dir tant de bo poguessin fer altres. Així, l'article suposa l'inici de la nova cançó, tot i que la cançó encara no existeixi oficialment, o al manco de forma conscient. I és que aquest mateix any, un jove valencià, anomenat Ramon Pelejero, més conegut com a Raimon, escriu un dels temes que amb el temps es convertirà en un dels més representatius del moviment. En un viatge en moto de Xàtiva a València, Raimon compon la cançó «El vent», inspirat en l'aire que sent a la cara durant el trajecte. La cara al vent, el cor al vent, les mans al vent, els ulls al vent del món. Jo, quan faig la cançó, és una cançó com la podria fer un estudiant, sense cap criteri de voler-la, sense cap altra, com te diria, aspiració, sinó d'expressar aquella cançó perquè li agrada cantar, perquè té una guitarra, perquè li agrada la poesia, perquè ha tocat en la banda, perquè té totes aquestes coses musicals, perquè arribi a València, a la universitat, i a tot un món. Aleshores, aquesta cançó surt així. El que passa és que el context en el qual surt era un context molt particular i la cançó trenca, és una cançó que trenca, que crea, en certa manera, tendència. De tota manera, cal dir que a les sales Titos i Tagomago de Palma, uns primerencs Valldemossa, interpreten números de cabaret, però també fan sovint temes folclòrics mallorquins, que són les cançons en català que menys problema tenen amb la censura. No, perquè era completament folclòric, era el que se feia, la agrupació folclòrica d'aquí a Mallorca en aquell temps, i no, això no tenia censura. Si hagués estat una cosa amb unes lletres especials, això no, però eren lletres completament de lo que era el folclore, dedicades a la feina del camp, a les relacions sentimentals de qualque parella mallorquina, o sigui, no tenia efecte polític de cap classe. La primera que vaig escoltar de Nina, en viu, música en viu i en directe, va ser la música de Valldemossa del Parado. Parado de Valldemossa, Antonio Moreno, la Jota Marinera, tot això. És més, aquest mateix any, els Valldemossa enregistren un disc ni més ni menys que a Londres. Això sí, també amb temes tradicionals mallorquins. No és música moderna, però l'aportació dels Valldemossa és una importantíssima llavor pel que fa a la llengua. Grans professionals, però clar, ells havien d'atendre un públic i un mercat i esporàdicament podien fer alguna aportació, però clar, el seu repertori era una altra cosa. Sí, si fèiem una hora d'actuació, sempre posàvem 4, 5 o 6 cançons mallorquines per donar la nostra personalitat de Mallorca, i el que no podíem fer era posar una hora seguida d'actuació de cançons mallorquines, perquè com a natural la gent li agrada, la gent de vespre sobretot de nightclub, li agradava molt la varietat, i però sempre intentàvem fer aquestes coses en mallorquí. El 1961, Josep Maria Espinàs, Miquel Porter i Remei Margarit creen els 16 jutges, el primer moviment oficial de la nova cançó, inspirat en l'article «Ens calen cançons d'ara», de Lluís Serrahima, publicat 2 anys abans. Els 16 jutges és un col·lectiu que establirà les bases de la nova cançó i que marcarà molts cantautors, entre ells els mallorquins. Dins els 16 jutges hi havia, d'entrada, era gent que no eren cantants, es varen dedicar
a deixar de la cançó, però hi havia metges, hi havia gent estudiosos del cinema, hi havia, per exemple, en Josep Maria Espinàs, gran animador dels jutges i de la nova cançó. Espinàs era un escriptor reconegut. Eren estudiants d'alt nivell, és a dir, procedien de famílies més o menys benestants, a nivell cultural, un nivell cultural molt alt, tots ells, no? Pràcticament els mateixos dies es funda la companyia discogràfica Edixa, que aglutinaria bona part dels nous cantautors dels països de parla catalana que feien nova cançó. Però la seva creació no és casual. Edixa i més tard el segell Concèntric neixen amb bons padrins. Edixa va sortir de la voluntat d'una sèrie de gent burguesia catalana amb diners que varen dir que s'ha de fer una editora discogràfica per donar força i per suport, donar suport a aquesta gent que canta. Aquesta gent, dins del món de la burguesia catalana, posen uns dobbers i sorgeixen aquestes dues cases de gravació. Es graven a Sorfeo Gracien, que es graven a petits estudis que feien coses de publicitat, que es començaven a fer coses per les ràdios, amb uns mitjans molt dignes, però, diguem, limitats. És un moment en què el Festival de la Cançó Italiana de San Remo és imitat arreu d'Europa. A Barcelona hi ha una d'aquestes rèpliques, el Festival Internacional de la Canció del Mediterrani. L'any 1963, la cançó Se'n va anar, cantada precisament per Raimon i per una jove Salomé, guanya el festival. És un fet històric. Un tema en català guanya un festival que es retransmet per televisió a tot l'estat. Encara que alguns atribueixen aquesta inesperada victòria a una operació de màrqueting per promocionar la cançó en català. Quan que votaven el públic que hi havia allà en el Palau de Montjuïc, varen regalar moltes entrades i varen decidir que aquella cançó guanyaria. Varen fer, diguem, una mica de trampa, d'acord, però varen aconseguir que una cançó en català s'imposés i s'escoltés per tota Espanya, que es donava en directe per televisió. Intentar comprar el màxim d'entrades, que els amics entrassin i votar Se'n va anar. Se'n va anar va guanyar per la votació, bàsicament, del Palau. No és que fos de les pitjors cançons que hi havia, però hi havia un acte de fe. Com que allò se la transmetia en directe per totes les televisions aquestes, va tenir un impacte colossal. I el més divertit de tot és que el locutor de televisió espanyola s'empenyava en dir, com tots ustedes saben, el català no és més que un dialecte del castellano. El mateix any, i entre certamen i certamen, Salvador Escamilla guanya el Festival de la Cançó de Selva del Camp, a Tarragona, amb el tema Mallorca feliç encara. És la primera vegada que el nom de Mallorca apareix a la nova cançó. Ja record que a través de Ràdio Barcelona, en Salvador Escamilla va ser el primer que va obrir la finestra de la ràdio a poder escoltar música en català, que encara no estava gravada ni tan sols. Però aquí, a Mallorca, els músics tenen molta feina amb el turisme. Per exemple, el 1964, un jove vilafranquer de només 15 anys, anomenat Bartomeu Nicolau, debuta amb un conjunt tocant per hotels. Vaig debutar en Sons Mallorquins, un conjunt que havien fet en el poble, i si se pot dir debutar, sí, tocar a un hotel, l'hotel Talaiot de Cala Millor, i me'n recorda la cançó. La cançó era La casa del sol naciente, The House of the Rising Sun. La cançó de debut de Tomeu Penya, un tema popular nord-americà que varen gravar primer Joan Baez i més tard Els Animals, d'Eric Bardon, és un bon exemple del que s'escoltava majoritàriament a mitjan dels 60 a l'estranger. A Espanya i a Mallorca les coses no anaven igual. El que s'escoltava per les ràdios era una cosa més rància que la caspa, vull dir. Tot el que se podia escoltar en català era qualque cançó popular, diguéssim, Sort o Maceta, Ton pare no té nas, cançons infantils, En Pec Gonella... Ara, per la ràdio sentir cançons en català, impensable.
Al mateix moment, un jove conjunt del Llevant mallorquí, que habitualment fan pop en castellà o en anglès, publiquen el seu primer disc. Són Los Cinco del Este i graven Sa Ximbomba. És un tema tradicional, però Los Cinco del Este li donen un caire arabitzat i l'interpreten amb instruments elèctrics i, per tant, suposa un altre canvi. La vàrem fer un poc moruna, un poc que sonava un poc molt... És dir, que sempre va agradar molt i fins i tot se feien ses festes moros a la de moro i s'empleava ses ximbomba. També, en certa manera, es va posar de moda. Vàrem veure que cantar en català estava bé, que no s'enfonsava el món, tot i que hi havia molta censura i molts problemes, però si un grup, com la Cinco de l'Este, cantava sa ximbomba, era un al·licient, potser per un recital que fessin a un poble de Mallorca i agradava a més gent. Però el 64 serà l'any en què la nova cançó comptarà amb els seus primers representants mallorquins. Són dos germans que, contràriament al que molts pensen, no són els germans Bonet. Són dos nins, Francisca i Mateu Pizà, Queta i Teo. Quan era una nineta, i ja era molt petita, que canta molt bé, perquè Dunc es compar molt bé i entra bé i tal. En aquell moment el meu germà començava a fer segones veus. Era molt menut i feia segones veus, però sense que li diguessin quina segona veu era. Queta i Teo va ser tot un succés, va ser una explosió infantil, però Queta i Teo van actuar amb... moltes vegades, amb matinals, amb recitals, en el Palau de la Música, per Barcelona, per moltes parts, amb en Raimon, amb tothom. Varen ser, jo quasi te diria, els precursors dels duos infantils, no a Catalunya i a Mallorca, sinó a tota Espanya. A més, el pare de Queta i Teo, Nicolau Pizà, a banda de ser el productor i compositor dels temes que canten els seus fills, és el representant de Mallorca de Dixa, el segell per excel·lència de la nova cançó. Mon pare tocava beníssim la guitarra. I clar, ells a Dixa se'n van adonar compte que, i a part que ell tenia unes ganes rabioses de dur el mallorquí endavant i el català i tal. I a Dixa li va dir, vols ser... el nostre representant allà i ell encantat. Cançó infantil feta molt bé. En Nicolau Pizà, el seu pare, ho sabia dominar molt bé, això. Eren un tresor, eren un bombonets aquells nins cantant amb molta, molta, molta gràcia. Nicolau Pizà es converteix en un dels homes més importants del moment dins la cançó a Mallorca, produint i enregistrant maquetes casolanes per la pràctica totalitat d'artistes que més tard, i gràcies a ell, pegaran el vot a Barcelona. A més, Pizà també és dels primers a Mallorca que fan versions en català de temes internacionals que els seus fills enregistren en maquetes que malauradament mai es publicaren en disc. Un exemple és No tenc sedat, una versió de Nono l'età per a Marti, de Gigiola Cinquetti, que aquest any havia guanyat Eurovisió i San Remo amb aquest tema. No tinc sedat, encara sou petiteta. Però la seva vessant de compositor en català li causarà més d'un problema a Nicolau Pizà, ja que de professió és militar. Fins i tot va publicar un opuscle que on explica les dificultats que va tenir ell en companys de l'exèrcit. No molt greus, però sí de tipus que la llengua d'aquí era d'andar per casa i que no havien de tenir en compte i coses d'aquestes. Ell va ser un home molt digne. Enmig de la febre de festivals, les joventuts musicals de Palma comencen a organitzar festivals de cançó en català a l'hotel Jaume I a la capital i al Castell de Bellver. El cap de les joventuts musicals, Pau Valls,
i Nicolau Pisà, el pare d'aquest Aiteo, en són els impulsors. I jo, un pare, va organitzar el primer festival, el festival de la cançó catalana, que se va venir a Espanya Maria del Mar, que era molt joveneta, bueno, i vam anar a nosaltres, naturalment, a Maria del Mar, venir a Fernández Sapi de la Serra. I aleshores venia Núria Feliu, venia Quieta Inteo, venia tothom. Va començar Anna Maria del Mar Bonet, etc. Venien tots. Uns festivals que durant els propers 4 anys són el vertader reducte de la cançó catalana a l'illa. Raimon o Joan Manuel Serrat, entre d'altres, en són habituals. Ara que tinc 20 anys, ara que encara tinc força, que no tinc l'ànima morta i em sento bullir la sang. Ara que tinc 20 anys, avui que el cor se m'embala per un moment d'estimar-ho en veure... No és tu que vulguis ser un nacionalista, sinó que els nacionalistes han vengut de fora i t'estan posant-se sabata damunt. El nacionalisme castellà t'està posant-se... Vull dir, que no els acusaven de ser nacionalistes, estic defensant la meva, estic dint que nostra. Vull dir, sou vosaltres que m'heu parat sa bota d'una llengua tan hermosa com a la castellana, perquè no la poden compartir? En aquell moment, no. Els llibres, la cançó, tot això, fora. Això a dintre teva, només. És per una necessitat. En el pati de l'escola vaig jugar en català, el meu mestre va ser en català i familiarment sempre has parlat en català. Jo, lo lògic és que després aquesta sigui la llengua que d'alguna manera imprena la música que tu fas. Que ningú, per bilingüe que sigui, no arriba d'aquesta manera, allà de que una paraula t'arribi i posa en paf, te creï aquesta... amb precisió, amb aquesta immediatès que te dona, només te dona la teva pròpia vida. Però en aquell moment el festival que té més renom a les illes és el Festival Internacional de la Canción de Mallorca, on també es poden presentar cançons cantades en la nostra llengua. La porta ja és mitja oberta. Diríem que un poquet responsable de tot això va ser la nova cançó que va començar a estirar i el Festival de la Cançó de Mallorca, que era el Festival de la Caracola. Que cada any dèiem, bueno, enguany s'han de que fa compassos d'Escopeu de Mallorca, de la mateixa d'Esbermà, d'Esparada de Vall de Mossa, vale. I els autors havien d'incluir a dins la cançó, a davant, a darrere, a introducció, a l'obertura, el que sigui, aquests compassos del folclor mallorquí. I s'havia canviat, no sé si havia canviat qualque cosa o no, el fet és que a la gent li encantava que nosaltres cantàssim en mallorquí. I com que nosaltres anàvem molt a Catalunya, també feien moltes gales de Catalunya, feien moltes verbenes, bueno, en toldats, que es diuen allà, en festes majors, pues, també ho rebien molt de carinyo. Però abans de parlar d'aquest festival, cal aturar-se en un jove de Palma, que amb la seva guitarra acompanya son pare a unes conferències que fa sobre la Nouvelle Romande i la chanson francesa. I a la segona conferència em demana que, com que havia sentit que jo amb una guitarreta cantava unes cançons de Brassens, que la tradueixi i il·lustri la seva conferència amb aquestes cançons de Brassens traduïdes. A la tercera vegada jo m'hi vaig incluir, vaig dir, jo n'he fet una de cançó, meva. I li inclueix que aquella, i aquí comença tot. Alça sa cara, sa llum. Paral·lelament, els 16 jutges continuen la seva tasca i el grup creix contínuament. Influenciats també per la chanson francesa i per autors com Brassens o Jacques Brel, en poc temps contacten en Joan Ramon Bonet, que entra a formar part dels 16 jutges. Que jo, sense saber-ho, en aquell moment a Barcelona, en Espinàs, en Remei Margarit, en Lluís Serra Ima, havien traduït cançons de Brassens, perquè era l'únic referent que teníem. I havien fet el mateix que jo aquí. També en Josep Maria Espinàs canta en Jordi Brassens, traduït en català, no l'enregistra fins als anys 60, però ja ho cantava l'any 56. En principi no teníem massa contacte, perquè quan en Joan Ramon Bonet va començar a cantar, ell estava navegant, em sembla que va rebre una carta estant a Brasil que li proposaven fer una audició o entrar dins dels 16 jutges. Els jutges no són músics professionals i encara que sovint les circumstàncies no els acompanyen, en ells perviu quelcom més que el simple fet musical.
Hi ha que dir, sense ànims de ser... Però, objectivament, se movien en tres acords, a vegades mal tocats, no? aquests cantants. Que era allò que valia del seu missatge, la seva sang. A Catalunya i Barcelona hi havia molta gent que seguia la cançó francesa i, per tant, ells van començar a fer cançons donant molta importància a una lletra, després la música, no eren grans músics, no eren grans intèrprets, però era gent preparada i, en general, escrivien relativament bé. Deixarem que la guitarra agafis a pols des temps. En els propers 3 anys, Joan Ramon Bonet enregistra 3 discos i tant la crítica com el públic li són favorables. Era un ombre perillós per Joan Manuel Serrat, molt similar d'estil. L'Asso de la Vega, que era representant de Joan Manuel Serrat, no li feia gent de gràcia, que era el mateix recital cantat en Joan Ramon, perquè tenia un parell de cançons, Alça la cara a la llum, per exemple, és una cançó extraordinària que deixava, després d'allò, no podia sentir res pur, de tan bona que era. Però, paradoxalment, enmig de l'eclosió de la cançó i de la repressió franquista, arreu de l'illa hi ha molt estesa la sensació que, en segons quins aspectes morals, a Mallorca es fan de vegades els ulls grossos. El turisme és una gran font d'ingressos i milers de persones d'arreu del món ens visiten cada any. Per tant, Mallorca és un bon aparador de cara a l'exterior. Deguerem pensar bé, a les isles de Jalat Solas, que hi ha tal, perquè hi hagués aquella mena de llibertinatge, llibertat, allà on els turistes poguessin, és a dir, inglesos, francesos, alemanys, poguessin tenir una imatge de Espanya, de ses illes, i que mira, allà una dictadura, però nosaltres no hem tingut cap problema, tot està permès, etcètera, etcètera, no? Però sí que se detectava que hi havia una certa expectativa que, ojo, tenís ment a no fer... a no xicar massa fum. Un cantó diu, no prohibim, però que no sortim massa del botador, saps? És clar que és un moment en què el turisme i els grups que canten en castellà són els qui comanden. Però enmig de tot això, hi ha un seguit de joves que volen cantar en la seva llengua. Cantar el que ells vulguin, no el que dictin ni les llistes d'èxits ni les autoritats. La nova cançó ja ha arribat a Mallorca i els conjunts i artistes que canten en català sense estar integrats en aquest moviment també comencen a veure normal el fet d'expressar-se en català. Això sí, no tot seran flors i violes per a aquells que volen dir el que pensen en l'idioma que senten. El camí restant serà encara molt llarg. Sa vida no era ja per jo, sense tu, dona, no puc estar. Gràcies, Déu meu. Gràcies, Senyor. Felicitat, te tenc aquí, sempre estaràs segur amb mi.